Bon dia, anem a veure si podem llegir un fragment de Les aventures de Pinocho de Carlo Collodi per al meu alumnat de primer de l'ESO. Va ser un dels llibres que vam intentar triar. Diu Les aventures de Pinocho, història d'una titella, de Carlo Collodi. I comença així. Com va ser que mestre Cirera, fuster, va trobar un tros de fusta que reia i plorava com una criatura? Una vegada hi havia un rei, diran de seguida els meus petits lectors. No, criatures, us heu equivocat. Hi havia una vegada un tros de fusta. No d'una fusta bona, sinó un simple soc. Els que a l'hivern es posen a les estufes i a les llars per encendre foc i escalfar les cases. No sé com va anar, però el cas és que un bon dia aquell tros de fusta va anar a parar al taller d'un vell fuster anomenat mestre Antoni, per a qui tothom deia mestre Cirera, perquè tenia la punta del nas sempre lluent i morada com una cirera madura. Així que mestre Cirera va veure aquell tros de fusta, es va posar molt content, es va fregar les mans de l'alegria i va dir a mitja veu: aquesta fusta ha arribat a punt, m'anirà bé per fer una pota de taula. Dit i fet. De seguida va agafar una destral esmolada per començar a treure-li l'escorça i desbastar-la, però quan va estar a punt de deixar anar el primer cop de destral, es va quedar amb el braç en l'aire perquè va sentir una veueta prima que deia, li suplicava: no em piques gaire fort! Imagineu-vos com es va quedar el bon vell mestre Cirera. Va recórrer amb ulls desconcertats tota l'estança per veure d'on caram podia haver sortit aquella veueta. Però no hi va veure ningú. Va mirar sota el banc, ningú. Va mirar dins d'un armari que sempre era tancat, ningú. Va mirar al cove dels encenalls i les serradures, ningú. Va obrir la porta del taller per donar un cop d'ull al carrer, ningú. I doncs? Ja ho entenc, va dir aleshores rient i rascant-se la perruca. Aquesta veu me la dec haver imaginat jo. Tornem a la feina.